primer, Carrer, agrair-vos la vostra presència aquí. És evident que s'ha fet tot de pressa i corrents. Jo he estat fotut aquests dies, he de reconèixer. No tenia ganes de parlar. No he parlat a cap emissora ni cap diari que m'ho ha demanat. Però també penso que avui que marxo de vacances, penso que tampoc, després d'aquestes 2 temporades, penso que tampoc podíem deixar de fer un comiat, no? Jo agraeixo a l'actual directiva, amb el seu president Miguel Ángel Sánchez al capdavant, l'oportunitat que em donen d'acomiadar-me, no? Després d'aquestes 2 temporades. La veritat és que és un dia difícil per mi. Entrenar és el que més m'agrada i desgraciadament el curs vinent no podré començar fent-ho. No entraré a valorar el perquè no seré jo l'entrenador del Badalona la propera temporada. No és la meva intenció generar cap tipus de polèmica. És cert que després de les 2 temporades que hem treballat en aquest club, jo he comentat que aquesta temporada que ve tenia molt més a perdre que a guanyar en el sentit de resultats, però la veritat és que m'hagués encantat seguir. El repte de treballar amb un pressupost més reduït, amb gent jove i de la terra, no només no m'espantava, sinó que estic bastant acostumat a fer-ho, i la veritat és que ho he fet, jo diria que moltes vegades amb la meva carrera com a entrenador. Han estat 2 anys meravellosos a nivell de resultats, amb 2 plantilles molt diferents. Hem tingut l'oportunitat de gaudir de 2 play-offs, amb partits i ambients inoblidables. Hem eliminat el Leganés i hem caigut, crec que immerescudament, davant d'un gran Mirandés l'any passat i davant un històric com el Tenerife aquesta temporada, penso jo, a més que jugant un partit extraordinari al camp del Centenari. I aquí faig un incís per demanar que necessitem ja un camp nou, l'abans possible. Hem portat amb orgull el nom de Badalona i del Badalona, penso que per tot el territori espanyol, jugant sempre amb respecte pel joc, amb respecte pel públic, pels àrbitres, sent l'equip amb menys targetes durant les 2 temporades, durant aquestes 2 últimes temporades. En el capítol d'agraïments vull agrair al Club de Futbol Badalona el fet de permetre'm entrenar per primera vegada a segona B, a tots els presidents, directius, empleats del club, pel magnífic tracte que m'heu dispensat, a l'afició, tot i tenir alguna petita enganxada, que com ja he comentat durant aquesta temporada, pel seu suport a l'equip i demanar-li que ho continuï fent les properes temporades. En aquest sentit també vull destacar sobretot el sector dels batulians, bastant crítics amb la meva persona, però que després hem acabat amb bon rotllo per sobretot el fet d'haver pogut fer desplaçaments i recolzar l'equip. A la premsa, tots en general, Ramon Duran en particular, pel seu talent sempre conciliador. És evident que podríem dir més noms, no? Els nois de Badalona a prop que estan aquí, o els acompanyants, el Toni Barberà, el Xica, gent que segurament, i algun més vull dir que segurament m'oblidaré. Els metges, delegats, fisios, utilleros, per la seva col·laboració. A Manolo González i a Paco García, que sempre han ajudat al primer equip, i a més de destacar la seva extraordinària tasca durant la seva etapa al club, he de dir que no és fàcil fer debutar 7 juvenils, com s'ha fet enguany, i això no només és mèrit dels entrenadors del primer equip, sinó que si poses 7 jugadors entre Lliga i Copa Federació a jugar, algú vol dir de la feina que s'està fent en el juvenil i en el futbol base. I vull acabar, diguéssim, amb els 2 punts més significatius, no? Sobretot un a tots els jugadors que han militat durant aquestes 2 campanyes a l'equip, per la seva professionalitat, la seva paciència per aguantar-me i el seu innegable esforç per arribar a les fites aconseguides. I per últim, el cos tècnic, evidentment. Sense ells no hagués estat possible aconseguir el que hem fet. Moltes gràcies, Albert. Moltes gràcies, Luis. I aquí em permetreu que faci un incís per una persona
per una persona, jo crec, poc valorada, com és el José Delgado, que a més avui m'ha justificat que no podia estar aquí. Sens dubte, el millor professional que m'he trobat mai en el món del futbol. També moltes gràcies, Pepe. Res més. Moltes gràcies a tots i visca el Badalona.